Anima't, Llucifer. Ja saps com és la dreta. Quan no mana, t'escalfa la bragueta, però quan mana es fa l'estreta. I si amb la crisi veiem retallades cada dia, haurem de prendre'ns-ho amb alegria, perquè amb la crisi ens han demanat. Som feliços però estem crucificats. Què passa si ara diuen que tanquen l'hospital, si a Vila no hi ha ningú malalt? Retallen tractaments, retallen personal, però no retallen mai els sous de dalt. Amb la crisi ens han enredat. Som feliços però estem crucificats. Com no m'abaixen la pensió, hauré de vendre mas del pantaló. Podíeu respectar els que tant vam treballar i un cop deixar-nos estafar. Amb la crisi ens han enredat. Som feliços però estem crucificats. A mi em toca ser el capilla primer, anar per l'immigrant és llaminer. Segueixen retallant amb tant i tant d'afany, farem el ramadan durant tot l'any. Amb la crisi ens han enredat. Som feliços però estem crucificats. Engeguen cada mes 2 mestres al carrer, segur que aquest jovent m'anirà bé. Cuidar l'educació, invertir-hi, ser ambiciós, aquí teniu 3 bones solucions. Amb la crisi ens han enredat. Som feliços però estem crucificats. Som feliços